¿Cuántas veces ha encontrado el mar? ¿Cuántas ha encontrado el mar? Misteri mos remou les cadires no fan gent de renou. I avui passa la corrent tan suau, avui passa la corrent. I avui passa la corrent tan suau, hoy passa la corriente. Les cadires ploren, volen van. Les cadires volen van. I un misteri mos remou les cadires no fan gent de renou. Avui passa la corrent tan suau, avui passa la corrent. I avui passa la corrent tan suau, hoy passa la corriente. Pa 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 ra ta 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 ra, pa pa ra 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 ra, pa. Si són nosaltres no m'atancaré mai més. Si el món són nosaltres, llavors estic content, content. Si són nosaltres no m'atancaré mai més. Si el mundo es nuestro, vamos a hacerlo sin querer. Si es nuestro, viviremos lo de ayer. Si el món són nosaltres, llavors estic content, content. Que puede salirnos muy bien. Pa, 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 ra, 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 ra. I d'on es fan olor de d'on ves? Les jardineres fan olor de jardiner. Ben merescut aquest fort aplaudiment per en Damià Oliver, les seves jardineres misterioses, preciosa cançó. Bé, bon vespre, benvinguts a tots a aquest acte de celebració del 15è aniversari de l'entitat social Espiral, Infància, Joventut i Família. Diu el diccionari que una espiral és una corba plana que fa voltes de forma indefinida entorn a un punt.
del qual, per cert, se l'allunya, se'n va allunyant progressivament a cada nou gir, infinitament. I quan un pensa en aquests 15 anys que han passat des que un grup de joves va decidir iniciar aquest camí, és ben evident que el nom en què batiaren el projecte li anava com anell al dit. Els que sou aquí, i molts que no han pogut venir, coneixeu bé el que ha estat l'evolució de l'entitat, perquè formeu part d'ella, perquè feis possibles aquests girs d'aquesta espiral que no atura. Sou l'energia que la mou, que la fa créixer, que la fa cada dia més gran. Xavier, Marga, Mima, Lucía, Antònia, Isra varen entendre que les coses es podien fer d'una altra manera, amb uns valors diferents. Potser en el principi sense grans expectatives, però amb les idees molt, molt clares. I 15 anys després, aquestes idees i moltes altres que vosaltres ben sabeu que han anat brollant, fan d'Espiral una entitat consolidada, una entitat experta, que gestiona tot això. Activitats de lleure educatiu. De fet, l'any passat, l'any 2017, més de 1.300 infants i joves de 42 centres escolars i també d'entitats gaudiren de l'aventura del quotidià. També el programa obert d'intervenció socioeducativa per a infants i famílies que es desenvolupa a les barriades de Coll d'en Rabassa, l'Arenal, Sant Jordi i Molinar, a més d'altres espais a Platja de Palma. Cada setmana s'atenen més de 120 infants en espais generadors d'igualtat d'oportunitats. Per una altra banda, recursos i serveis del programa Caixa Proinfància, amb el suport de la Caixa, com són les ciberaules de Son Goleu i Verge de Lluc i l'espai Caixa de Serenal, on s'atenen cada setmana 60 infants. També existeix foro, formació i ocupació, amb un servei d'orientació laboral i formació d'intermediació amb empreses. L'any passat, 67 persones seguiren processos individuals d'orientació en el fòrum. El programa COIC, igualment, d'inserció laboral per a joves en situació de vulnerabilitat. I, finalment, durant els darrers 8 anys, el casal de dones de l'Institut Balear de la Dona. Res de tot això ha estat senzill. Però sabeu que és difícil posar límits a aquells que volen de veres canviar el món? Millorant-lo passa a passa, des d'allò que tenen més a prop, des del convenciment que cal garantir de veres una igualtat d'oportunitats per a tothom, arribant allà on les administracions no sempre hi poden i col·laborant de forma coordinada, evidentment, amb altres entitats socials. Avui bufam junts espelmes, però sobretot, celebram junts que està tot a punt per sumar 15 anys més. Aquest 2018 feien 15 anys de camí, d'aquella idea de posar-nos a fer alguna cosa així com nosaltres creiem que s'havia de fer. La van fundar 5 joves en aquell moment. Bon vespre a tots i a totes. Uau! Primer de tot, gràcies per estar aquí. Gràcies per estar aquí amb nosaltres un dia tan especial, en un any tan especial. De veres, moltes gràcies. Però no us penseu que arribar aquí ha estat un camí planer. Tot el contrari, ha estat una cursa d'obstacles que entre tots i totes els que hem anat formant part dels diferents equips d'Espiral hem anat superant dia a dia. Gràcies a tots els equips d'Espiral que han fet possible que avui vosaltres i nosaltres estiguem avui aquí. Gràcies als 6 joves que just fa 15 anys van decidir deixar de queixar-se i muntar alguna cosa, en aquell moment era alguna cosa, on les coses es fessin com ells pensaven que s'havien de fer. Res hagués estat possible sense els inicis de l'Antònia, na Mima, na Lucía, Nira i en Xavier. Moltes gràcies a tots. Tenc la sort d'estar entre ells i és una gran sort. Qui ens hauria de dir a nosaltres que avui estaríem aquí en un teatre tan especial envoltats de tots aquests amics i amigues?
A l'entrada, no sé si us heu fixat, hi havia l'evolució d'Espiral amb camisetes, la seva uniformitat, d'aquelles tan bones i gruixades que encara avui estan intactes perquè eren una sauna, te les posaves i no paraves de suar en tota l'activitat. En aquelles tan fofis de les curses, dissabte passat vam córrer la quarta cursa, si les camisetes xerrassin. Des d'aquells jocs cooperatius del 2004 fins avui, a patis oberts i obert al barri, han passat milers de coses. I totes han estat gràcies a les persones que han format part dels equips. Minicampas, gràcies per l'aventura del quotidià. Veig les fotos a xarxes de les vostres ambientacions on m'arriben les valoracions dels infants i dels docents i de veres, flipo. He tingut la sort que el centre educatiu dels meus fills ha triat la nostra opció. I quan hi ha sortides, si vaig a l'escola a cercar nins, les enhorabones de la vostra feina m'arriben en viu i en directe. Per seguir les activitats d'oci educatiu, gràcies als equips de campaments i dels recuperats camps de treball. Només en aquests de camp de treball, deixeu-me que els digui una cosa. 15 dies són molt de dies i no passa res si els participants no coneixen totes les verbenes de Mallorca. Abans fèiem escoles d'estiu, fins a 9 escoles d'estiu alhora. Des d'Esporles, Estelleus, el Molinar, Calonja, Arenà, Alcoi, Montmajor. El dia que tocava visitar-les va haver un moment que na Lucía i en Xavier se les varen xapar, perquè feien moltíssims de quilòmetres. No he oblidat aquells moments, però ara feim obert a l'estiu. Amb el convenciment de que hem d'evolucionar i de que hem de seguir donant resposta als infants que també fan anys i es tornen amb petits preadolescents, més inconformistes que els propis adolescents, enguany ha nascut Estiu Jove. Tot un èxit. Lluís, seguim. Equip d'obert, obert al barri, patis obert. Què us puc dir vosaltres? D'una idea de què fèiem en Roger va sortir això ja fa uns anys. I aconseguir que els infants tinguin les seves oportunitats i les famílies opcions per conciliar i per arribar on no poden arribar soles és l'objectiu. Sou un cracs. Vull fer un agraïment especial als equips directius de l'Escola del Coll d'en Rabassa, de la nostra escola. Enguany, fins i tot s'han atrevit a acollir els 2 camps de treball. Són uns valents. Deixeu-me també que li doni les gràcies a en Guillem per confiar en nosaltres. Estiguis on estiguis, no passis pena. Estem segurs que ho podem fer. Moltes gràcies pel teu suport. A Foro, com ha canviat? Sabeu el que és un PIG? Un PIG és un punt d'informació juvenil. Nosaltres vàrem crear un. El nostre PIG ara és Foro. Sí, teníem un PIG reconegut per govern i funciona, però ara ha passat a ser un programa de resposta 360, he decidit anomenar-lo. Informen, assessoren, formen i ara medien i inserten a joves i a dones. Si no trobem empreses on podem treure finançament o no podem accedir a finançament públic o privat que doni oportunitats reals de feina als nostres joves, muntem un coiqui. Aquesta és l'actitud. Del treball en xarxa, que vos puc dir, formant part activa de la plataforma del voluntariat i de l'APN. D'aquesta darrera va sortir l'oportunitat de ser entitat del programa Caixa Pro Infància. Ho heu vist al vídeo. Des d'aquell moment, les Tibers varen formar part d'Aspirant. Als equips dels Tibers, gràcies. Gràcies per ser capaços de treure tots els talents dels infants de la Ciber de Sant Gotleu i de Verge de Lluc. I ara també dels joves de l'Espai Caixa de Serenat. Agrair des d'aquí el suport de la Fundació Bancària La Caixa i agafant el seu eslògan de 10 anys Caixa Pro Infància, crec que sí que poden dir que Espiral està on volia estar. En els equips de matineres, d'IP5, servei d'assessoria, equip de gestió, fins fa 2 dies, i esperem que d'aquí no res, equip del Casal de les Dones, gràcies. Gràcies per la vostra feina de cada dia.
No sé si vos heu fixat, ja tenim el hashtag Pensem Espiral, però sé que la campanya per fer oficial el hashtag Creixem cada dia està en marxa. No, Marc? Gràcies a tots i a totes per la vostra feina, la vostra implicació, les vostres idees, les vostres crítiques, per compartir les ganes que varen tenir aquells joves de fa 15 anys. Fa un moment en Batlle me deia, ja no éreu tan joves. Sí que eren joves fa 15 anys. Tancau els ulls i posau-vos on éreu vosaltres fa 15 anys. Si és cert que res seria possible sense els equips d'Espiral, tots tenim en ment en aquells infants i joves que ens han marcat a la nostra feina del dia a dia. Ells són el nostre motiu i els nostres protagonistes. Ells i les seves famílies. A les que heu venir, gràcies per l'esforç de ser aquí i gràcies per confiar en nosaltres i en els nostres equips. Com vos he dit al principi, arribar aquí no ha estat un camí fàcil. També varen sofrir en la crisi, varen perdre concursos perquè sempre hi ha opcions econòmicament més barates. Varen haver de reduir despeses, hores d'atenció, serveis, fins i tot varen estar en bonero un parell de mesos. D'aquells temps ens queda la frase «Esteu segurs que podem gastar?» Però mireu, poc a poc. Alguna vegada ens hem equivocat i demano disculpes en nom de tots, però la feina i les ganes poden més que qualsevol cosa. Avui, que tenim aquí representants de les administracions, també els volem donar les gràcies. Gràcies per confiar en una entitat com la nostra, que com podeu veure, darrere només té un grapat de persones disposades a donar i cercar oportunitats en els infants, els joves i les seves famílies. Gràcies també per aquells moments en els que no hem tingut aquest suport. Ens ha fet més forts, més àgils, ens han ajudat a créixer, a cercar camins i alternatives i solucions diferents. Estigui qui estigui, vengui qui vengui, ens trobarà aquí, preparats per fer política, perquè nosaltres cada dia fem política. I la política en majúscula i que més ens agrada és la de crear espais i millorar les oportunitats de la gent que està al nostre voltant. Gràcies i espero que d'aquí 15 anys ens torneu a veure tots aquí. Gràcies a tots i a totes. Hola, ara. Bé, jo m'agrada molt xerrar, o sigui, també vull dir qualque cosa. Tranquil encara. Molt d'anys, moltes felicitats. Estic molt content, gràcies per dur-me avui. Estic molt content que m'hagueu duit per lo musical i també per lo afectiu, perquè afectiu em va. Perquè jo vaig fer de monitor de minicampaments amb aquell home tan guapo que du una camilla blanca que està allà a l'ombra, que era en Lluís. I amb bastanta gent que deveu estar per allí, no? Perquè a lo darrer supos que tots estem connectats amb Espiral bastant directament. I res, us volia donar les gràcies i felicitats amb aquesta cançó que veurem. Pinta'm la pell de color rosa, pinta'm la pell fosforescent, deixa que no deixi fer-te nosa, pinta els nostres somnis transparents, salva'm com si fos una milòquia, salva'm quan comenci la corrent, i pinta'm com si ho fessis amb la boca, deixa'm entrar dins el teu convent, i aquest ballants tenen fambes colorins
casetes més petites hi viuen els bergantins i capellans quan no volen discutir. Les casetes els pinten de vespres de matí. Jo vigilaré, vinga tranquil, i és una catedral damunt les ones. Quan les parets del cel són dos domins, les llanternes han apagat les persones i les persones amanses la nit i pinten una torre dues persones i la catedral del cel són colorins. I els capellans tenen rombes colorins i a les casetes més petites hi viuen els bergantins i els capellans quan no volen discutir. Les casetes els pinten de vespres de matins. T'ho he escrit ben gros perquè ningú es borri, amb pintura vermella i un pinzell. I ell és un imbècil i un daltònic i no sap combinar més colorins. No sap preparar-te bé gin tònics i no té una caseta enmig d'espins. Capellans tenen rombes colorins i a les casetes més petites hi viuen els bergantins i els capellans no volen discutir. Les casetes els pinten de vespres de matins i els capellans tenen rombes colorins i els capellans tenen rombes colorins. Felicitats, feliços 15 anys.